avis més petits de la biblioteca. Bé, avui us presentem aquesta sessió una mica més especial, no? Sabeu que no podem, en el moment que ens trobem, fer activitats dins la biblioteca, per tal, doncs, la biblioteca intenta arribar a les vostres cases. En aquest cas, doncs, no volíem que els més petits de la biblioteca deixessin de tenir el seu compte que sabeu que cada any tenim. Tenim el nostre arbre Nadal, tenim el tio que fa molts anys que ens acompanya, i bé, tenim el contista, en Gerard, que ens explicarà contes de Nadal, contes de tio, de l'arbre, molts contes. Llavors, jo només us vull recordar que bé, en aquests moments, ara que ens trobem, a desembre del 2020, podeu venir a la biblioteca sense cap problema, sempre amb les condicions que ja sabeu, mascareta, gel i les distàncies. Podeu venir a buscar fons de la biblioteca. Podeu venir també a estar en els espais que us hem ocupat per consultar, doncs, el fons, per si heu de fer algun deure. El que passa que són punts molt concrets perquè hem de mantenir la distància i que estem aquí pel que el necessiteu. Ens podeu seguir a les xarxes socials, que fem un munt d'activitats, doncs, entre virtuals i les que es deixen fer presencials. Aprofito també per dir-vos que qui s'animi, tenim aquest arbre tan bonic i aquest aparador, i llavors tenim un petit projecte que es diu que ens ajudeu a decorar la biblioteca, a l'aparador, i que si us voleu fer arribar amb material reciclat, estrelles que vosaltres, estrelles que vosaltres vulgueu fer, doncs les penjarem aquí a l'aparador i que es veuran des de fora, i així ens ajudeu també a decorar el nostre aparador. Doncs bé, ara en una sessió normal i corrent us demanaria a tots, doncs, que tinguéssim les orelles ben obertes, els ulls ben oberts, i que féssim un fort aplaudiment perquè, bueno, per convidar el nostre quantista que vingui a l'escenari. Doncs... Hola, bona tarda! Com esteu? Quin fred que fa, eh? Es nota que ja està a punt d'arribar l'hivern. I sabeu què passa quan arriba l'hivern? Ui, passen una de coses. Arriba l'hivern, arriba el fred, arriba els dinars de família, arriba el tio, els Nadals... Uf, una de coses. I jo avui us he vingut a explicar unes històries de Nadal, de tions, d'algunes coses del pessebre, d'un abet com aquest. Esteu preparats i preparades? Sí? Vale, doncs, a veure... Em sembla que us falten tres coses per poder veure i escoltar aquestes històries. La primera és que agafarem, mira, dues boles de, com les de l'ama. Dues boles ben grosses, així. D'aquestes de Nadal, de l'ama, així. Dues boles d'aquestes, i les posarem aquí davant. I amb aquestes dues boles, les teniu, sí? Doncs fiquem, els les fiquem així als ulls i farem zup, zup, zup. Per tant, dos ulls com dues boles a l'arbre. La segona cosa importantíssima. Vosaltres coneixeu en Fumera? Sabeu qui és en Fumera o no? En Fumera és algú que tot ho sent i tot ho veu. Però en Fumera té unes orelles que s'escampen per tot arreu. I es piquen per tots els foradets, per tot arreu. I agafarem aquestes orelles d'en Fumera, així que són ben grans, i farem... I l'última cosa, que segur que us agrada molt, aquests dies també menjarem moltes coses dolces i bones. I agafarem un bocinet de torró, del que més us agradi. O d'ametlla, de xixona, el dur... El que més us agrada, agafem una miqueta de torró, així entre els dos dits, i ens el fiquem a la boca, així. Ja ho tenim tot! Amb aquests ulls, aquestes orelles i aquesta boca de menjar torró, ja podem començar les històries. I la primera que us explicaré parla d'un abet. Sí, bueno, un arbre com aquest. Però no un abet qualsevol, no. Era un abet molt especial. Preparats i preparades? Sí? Doncs comencem! Hi havia una vegada
un poble de la costa, que tenia mar, com aquí, com a Canet de Mar, on l'alcaldessa del poble, que es deia Blanca, va convocar a tota la gent del poble, tots els vilatans i totes les vilatanes, tota la gent reunida allà a la plaça. Va sortir al balcó de l'Ajuntament i els hi va dir: aquests Nadals, el nostre poble tindrà l'abet més bonic de tot el món. I tota la gent: oh, oh, sí, sí. I portarem un abet, però el portarem de veritat, eh? Un abet viu. I el posarem aquí a la plaça i serà l'abet més espectacular que s'hagi vist mai aquí en el poble. I tota la gent: oh, sí, l'abet, l'abet. Així que l'alcaldessa va convocar a tota la gent, van agafar uns autocars i se'n van anar carretera amunt, sabeu fins a on? Fins a Espinelves, que era una fira que s'hi agafen molts abets més bonics. I tota la gent del poble va baixar els autocars i van estar per allà mirant, buscant, a veure qui trobava un abet més petit, més gran, més ample, i van decidir trobar a veure el que fos més espectacular, el més alt, el més gros de tots. I realment en van trobar un que estava una mica apretat i que era espectacular. Era alt, esvelt, amb unes fulles verdes, amb tot aquest tan preciós, amb diferents tipus de verds. I quan el van veure tota la gent del poble va dir: aquest, Blanca, aquest, alcaldessa, aquest, volem aquest. I tota la gent van decidir anar a l'autocar. Sabeu què van fer? Van treure unes pales, portaven unes pales, i van començar a cavar, perquè clar, aquella vet estava plantada a terra. I tota la gent del poble va agafar amb la pala a la mà i va començar a cavar. Xi, ha, xi, ha. Em podeu ajudar, eh? També una mica des de casa. Xi, ha, xi, ha, xi, ha. I quan portaven una estona ja: ai, que ens podríeu portar alguna cosa calenta perquè feia una mica de fred allà. I van anar i van portar una mica de sopa calenta. Van prendre la sopa calenta i després van seguir amb les pales cavant. Un altre cop. Xi, ha, xi, ha, xi, ha. Una mica més ràpid. Xi, ha, xi, ha, xi. I la vet es va començar a treure tota la terra que hi havia al voltant. I la vet es va començar a bellugar una mica així, oi, oi, que s'estava triant les arrels, s'estava començant a moure. I això van anar a buscar unes cordes a l'autocar. Van carregar totes unes cordes i amb les cordes van tirar també al voltant de l'ara. Xiu, xiu, xiu. I quan el tenien tot embolicat amb totes les cordes, entre tota la gent van començar a estirar. Vinga, ia, ia, ia. I la vet va començar a caure així. Cuidado, i llavors per un altre costat estirava. I després per l'altre costat estirava. Ia. I anava caient la vet. Fins que la vet va caure al terra. Llavors tota la gent del poble el van agafar entre tots i totes també, perquè passava una barbaritat. Se'l van carregar ben bé tots. Se'l van carregar a sobre i el van portar cap a l'autocar. Sí, oh, sí, oh, sí. Quan estava prop de l'autocar el van haver de carregar a sobre de l'autocar. Sí que tota la gent va empenyar cap a una vera. Ajudeu, sisplau, empenyar cap a un. I el van posar a sobre l'autocar. Van tornar a agafar les cordes i li van tirar per sobre. I li van fer un moviment fosc i van carregar aquella vet a l'autocar i van pujar tots els vilatans i vilatanes tots un altre cop cap a l'autocar. Un cop a dintre de l'autocar van tornar a prendre una mica de sopeta calenta i amb tot el cansament d'haver pogut carregar aquella vet tan impressionant van entrar dintre l'autocar i van fer un viatge de tornada fins al poble al costat del mar. Però clar, no s'havia acabat aquí la feina pas. Un cop havien arribat, havien de tornar a descarregar tot l'abet, a fer tot un forat ben gros a la plaça, tornar-lo a plantar, i no van parar, no van parar pas temps, no tenien pas temps a fer-ho, i van sortir tots de l'autocar, van tornar a agafar les pales, agafeu les pales, sisplau, ben fort, i van començar. Vinga, anem a fer una mica més de forat, sisplau. I una mica més. I quan ja havien fet un forat ben gros, van anar tots allà a l'autocar, van descarregar l'abet entre tota la gent. Potem-la l'abet. I quan tenien ja l'abet allà, van tornar a agafar unes cordes, a lligar-ho per tot arreu. Van lligar-ho ben fort i van començar a estirar per posar-lo ben dret. I quan ja el tenien tots ben drets i tothom estava aguantant amb la corda, què quedava?
clar, posar-li la terra perquè si no es tornaria a caure i van tornar a agafar les pales i tots al final de terra. Xas, xis, xas, xis, xas, xis, xas, xis, xas, xis, xas. I quan ja tenien tota la terra posada, què van haver de fer? Doncs aplanar una mica la terra i es van ficar tots allà, aplanar la terra al voltant de la vera, vinga. I quan ja el tenien ben trasplantat, sabeu què? Llavors tothom se'n va anar a dormir, perquè estaven cansadíssims d'aquell trasplantament que havien fet de trasplantar aquell arbre, aquell avet des d'Espinelves fins al poble de la costa, que venien, que hi eren. Però el dia següent, quan es van despertar, l'alcaldessa, la Blanca, els va tornar a convocar, tots els vilatans i vilatanes allà a la plaça, i va dir: ja tenim aquí l'avet més bonic del món! I tothom: hem vist que sí, el tenim aquí! Diu: però li falta alguna cosa. Clar, la gent va pensar: és veritat, el tenim allà plantat, però li falta decorar. I tothom de totes les seves cases van anar a buscar decoració. Hi ha uns quants que van portar boles, unes quantes boles, uns llacets, van anar a buscar llacets també per tot arreu, escales allà ficant-li per tot arreu, van anar a buscar, què més? Els llums, van anar a buscar els llums també, els llums per tot arreu, què més? L'estrella de la torre, vam posar una estrella de la torre que va costar, perquè clar, era altíssim. Van haver d'agafar una escala de no sé quants metres i pujar allà, i quan estava dalt tot, posar l'estrella allà. I tothom va posar coses a l'aquella vet. Aquella vet va quedar espectacular, preciós, únic. I tothom que passava per allà deia: que maco, ha quedat molt maco, tothom que passava per allà. I tothom pensava: ostres, és veritat, aquella vet és preciós. No n'havíem vist mai cap de més preciós. Però tot i així, encara l'alcaldessa no estava del tot contenta. Pensava que alguna cosa podien fer perquè encara fos més espectacular i més bonic de tot el món. Va convocar tots els vilatans i vilatanes allà a la plaça i els va dir: per acabar de fer que aquest avet sigui el més espectacular del món i que se senti com a casa seva, he decidit que li portarem neu. Neu! Li portarà neu, portarem una nevada aquí, li posarem neu en aquest avet i ja veuràs, és veritat, quedarà com si nevés amb tota la neu, serà espectacular. I vam pensar: que bonic, sí, neu. O sigui que van agafar uns camions, se'n van anar fins allà a la Molina, van carregar tot de neu allà dintre dels camions i van tornar a baixar i van fer uns canons allà, una ruixada de neu, una nevada, que tota la gent està allà: està nevant, tirant neu per tot arreu, deixant neu per tot arreu. I llavors sí que ja va ser espectacular. Va quedar realment una veda espectacular amb la neu, amb tots els complements. I vam dir: sisplau, i també porteu, perquè ja s'acostava el dia de Nadal, porteu vosaltres, veniu a portar aquí, si us caga el tió, o si voleu, podeu portar a veure quins regals, perquè els podem decorar també amb alguns regals, amb el que sigui. I ho han deixat tot preparat perquè el dia següent, que era ja el dia de Nadal, tothom es convoqués en aquella plaça per veure els regals i per compartir tot el que havia pagat el tió i tot això. Però va passar una cosa. És que aquell avet, a veure, li agradava el fred. Però tampoc això de la nevada aquesta no li va acabar de convèncer. I aquell avet, aquella nit, que a més era especialment freda, va començar a tenir una mica de fred. Va començar les branques a tremolar una miqueta. I l'avet, que també feia una mica de ventet, es va moure una miqueta cap aquí, una miqueta cap allà, amb les branques que anava movent, i pensava: mira, si moc una mica les branques, se'm treu aquesta neu i no tindré tant de fred. I va moure una mica més cap aquí, i una mica més cap allà, i una mica més cap aquí, i una mica més cap allà, i l'avet, que és tant de tant moure's que li va agafar gràcia això de moure's, que va agafar molta embranzina i va fer una... Fuash! Una volta sencera i van sortir tota la neu, totes les boles, totes les llums, tot va sortir disparadíssim. I la vet es va quedar allà tal pal plantat, tal i com havia arribat aquell dia de l'autocar. Sense res. Sense res. I la gent, quan es va llevar al matí,
Tenien moltes ganes d'anar a veure la Bet, de manera que m'havia quedat amb totes les decoracions, amb la neu, em portava a veure els regals que havien cagat el tió i compartir tot aquell moment. I quan van arribar allà, i se'l van trobar, sense res, tal com l'havien portat, es van quedar igualment bocabadats. Igualment van decidir que aquell era la Bet més bonic que mai havien tingut. I diuen, expliquem-hi compte, que van trobar boles d'aquestes de decoració pel desert d'allà del Marroc. Diuen que van trobar alguns llaços i això per allà a l'Àsia, del que havia fet diuen que van trobar l'estrella de la Bet, que la van trobar per allà a Noruega, cap allà dalt. Imagina't el que va arribar a fer aquella ventada d'aquella Bet. Però tot i així, seguia sent la Bet més bonic que mai havien tingut. I conta, conta. Ai, sí. Ara m'ha fet pensar. Un dia de Nadal estava a casa meva, amb la meva germana, la Mireia, i estava així, com estava ara, una mica al sofà, mirant un conte tranquil·lament, quan de sobte mentre mirava el conte vaig sentir: quina pudor! I jo, que ho he dit, vaig anar a la meva germana: Mireia, que ho has dit tu això de quina pudor? No! Ah. I no ho havia dit ella. O sigui que vaig seguir llegint com estava al sofà. Però quan portava jo una estona llegint, vaig tornar a sentir: quina pudor! No. I vaig mirar per allà a casa, però qui podia dir això? I si jo estava allà, vaig mirar el meu gat, que estava per allà, i en Mixo, a veure si: Mixo, que has dit tu alguna cosa? No, tampoc havia sigut bé. Me'n vaig anar a buscar la meva mare i el meu pare, a veure si havien dit alguna cosa, i tampoc. Ningú havia dit res. I a mi això em començava a pujar la mosca al nas. Però vaig dir, bueno, seguiré llegint una estoneta més, no sigui cas que senti veus rares, i vaig seguir llegint una estona més. Quina pudor, quina pudor, quina pudor! Ara sí que ja no es podia. D'on venien aquelles veus que deien: quina pudor, quina pudor, quina pudor, qui ho estava dient tot allò? Així que vaig anar cap on sentia les veus, i sabeu què era? Era el pessebre. Allà al mig del pessebre, totes les figuretes s'havien reunit al voltant d'una figureta que estava allà amb un mal de panxa terrible intentant fer una mica de caca. Sabeu quina era, no? Sabeu quina figureta em parlo, oi que sí? Era la figureta del caganer que estava intentant fer la seva caca allà al mig, i totes les altres figuretes se li havien revelat perquè deien que feia molta pudor aquella caca que anava a fer. I el poble pastoret, que anava quasi amb el mal de panxa i amb els pantalons mig abaixats, va dir: d'acord, deixeu-me, ja buscaré un altre lloc, no ho faré aquí. Així que va agafar aquell pastoret, va pujar-se els pantalons i se'n va anar a buscar a veure si hi havia algun lloc on podia fer les seves necessitats. Va veure que hi havia un pont amb un riu de paper de plata que refalla. I allà sota el pont va pensar: ah, aquest lloc és perfecte, va pensar. Se'n va anar cap allà sota el pont, es va baixar els pantalons, va baixar els calçotets, i quan estava allà a punt d'apretar, va passar per allà aquell riu un ànec de fang i li va començar: i el noi: ah, sí, perdona. I a més amunt hi havia unes bugaderes que rentaven la roba també, que estaven allà, i també li van dir: noi, que no pots ficar, que nosaltres estem aquí a rentar la roba, passa més endavant. I el noi: ah, sí, perdó, pensava que era aquí. I va pujar ràpid els calçotets i els pantalons i se'n va anar perquè aquell no era el lloc. I va seguir buscant allà i com ho tinc amb la panxa. Ah, sí, va veure que hi havia un molí. Un molí allà, amb els seus sacs de farina, i es va posar pel costat del molí i pensar: aquí, segur
que ningú em veurà. Però sabeu què? Sabeu què? Que es va equivocar! Perquè quan estava allà fora del molí, que estava allà assegut així, crec que entre els sacs de la farina, de la part de la finestra va sortir el moliner, va dir, noi, què fas aquí intentant ficar, que em faràs una faruma amb tots els sacs de farina que jo tinc? Surt d'aquí, que encara baixaré i veuràs tu. Ui, i el pare, ai, no, perdona, no volia pas contaminar-te la farina, ja me'n vaig. I va pujar els calçotets, els pantalons, i se'n va anar a buscar un lloc on pogués fer. Va anar buscant, i va veure un lloc. Va veure un lloc, allà un estable amb un paller, amb tot un de palla, i per allà el paller va dir, aquí, segur, que ningú em veurà, segur. Però sabeu què? Que es va equivocar, perquè quan estava allà enmig d'aquell paller, en aquell estable, que estava allà, que no em reconec, que ja s'havia baixat els pantalons i els calçotets i estava allà punt a punt, va sortir una gallina i va començar a picar el cul i un gall de... I allà picant, i el... Ah, sí, perdoneu, ja marxo. I anava a picar el cul. Ah, sí, ja me'n vaig, ja me'n vaig. Ai, perdoneu. Es va pujar els calçotets, els pantalons d'allà. Ai, cada cop tenia una mica més de mal de panxa, perquè tenia moltes ganes de fer les seves necessitats i estava allà. Ai, quin mal de panxa. Ai, però va veure uns arbustos al costat d'un camp, va dir, aquí segur que ningú em veurà, aquí segur, aquest ja veurà, segur és perfecte. Va ficar entre aquells arbustos, quan estava just allà entre els arbustos, i quan estava allà es va ficar a treure els calçotets, els pantalons avall, quan estava allà matant, va aparèixer un animal ben gros, amb unes banyes així, com no era un tol, però era una vaca, unes banyes i va fer... I es va girar de cul i va fer una caca enorme, xof! I el pobre pastoret va saltar, ai no, quina por que és, ai, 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 ai! I va marxar, es va pujar quasi els pantalons, els calçotets, tot el que més, va sortir corrent, ai, ai, quina por, quina lloc de la vaca, era la mama de la vaca, jo l'he confús. I va marxar, ai, quin mal de panxa que tinc, ai, quin mal de panxa que tinc. I va veure un prat, amb un arbre al mig, un sol arbre al mig. Però era un arbre, era un roure ben bonic. I va pensar, ah, aniré fins a aquell roure i aniré fins allà. I allà segur que ningú em veurà. Es va apropar cap allà, es va ficar al costat d'aquell roure, i quan estava amb els pantalons baixats i els calçotets que ja havia trobat al seu lloc, va aparèixer un pagès. I el pobre pastoret va dir, d'acord, ja me'n vaig, si em sap greu, no era aquí el lloc, eh? I el pagès li va dir, no, ja em pots fer de cap aquí, que aquest camp està tot per adobar, ja hi pots ficar cap a tot arreu, pots ficar una mica més aquí, una mica més allà, tu tranquil. I aquell pobre pastoret... va descansar tranquil i va poder fer una caca. I va poder quedar-se i li va, amb aquest pagès li va dir que pogués fer caca tots els llocs que volgués i sempre que volgués. I aquest pastoret li va dir el caganer. I és una de les figures més importants del pessebre. Perquè no hi ha cap pessebre sense caganer. I a més, diuen que la figura del caganer és molt important. Perquè és una figura que porta sort i dona com prosperitat i que hi hagi... Perquè clar, si tu adobes la terra dona els seus fruits, per tant, la figura del caganer és imprescindible que la poseu als vostres pessebres. Això sí, l'heu de posar una mica amagada, perquè si no, sortirà alguna altra figureta i dirà «Quina pudor!» i conta comptat per la xamaneia i l'escapant. Ei, coneixeu la veritable història del tió? Sabeu el seu origen? Doncs no patiu, que ara us l'explicaré. Resulta que fa molts i molts d'anys, però molts,
Hi havia un poble d'alta muntanya on feia molt de fred, però un poble d'aquells on realment a l'hivern nevava i nevava de veritat. I els nens i nenes d'aquell poblet, quan s'acabava l'escola, més o menys com aquest curs, que s'acabava el 21 o el 22 de desembre, aprofitaven aquests dies doncs per fer trineus, per baixar amb trineus, per fer ninots de neu, per fer guerres de neu, per fer totes aquestes activitats a la neu. Però passava una cosa. Els seus pares i les seves mares, d'aquests infants, els deien: si no surt el sol, no podeu sortir a jugar, que us quedareu glaçats. Heu d'esperar que surti una mica el sol, perquè si no surt el sol, us podeu quedar petrificats. I els nens i les nenes deien: d'acord, d'acord, esperem que surti el sol, i quan hagi sortit el sol sortirem a jugar, visca, visca amb la neu, que tot estava tot nevat, era preciós i tot bonic. Però va passar una cosa, que al matí, quan es llevaven, sortien ja de l'habitació, baixaven les escales, obrien la finestra i miraven a banda i banda a veure si arribava algun raig de sol. Però a mesura que anava passant el matí, el sol que no arribava. Ai, quedava tot ben tapat amb aquells núvols i aquell fred que feia, aquell, com unes espècies de tempestes amb neu, i d'aquesta manera no podien sortir a jugar. I els agradava jugar a alguns a dins de casa una estona, però era molt més guai quan podien sortir a jugar amb tots els seus amics i totes les seves amigues allà fora, a tirar-se boles de neu, a baixar amb el trineu, a fer els ninots de neu, el que sigui. I no hi havia manera. Així que se'n tornaven cap a dormir i esperar el dia següent. El dia següent, quan es llevava, baixaven ràpid les escales, obrien les finestres i miraven a banda i banda. I ni un tir raig de sol. No arribava el sol per al lloc. Esperaven a mig matí, feien una mica d'esmorzar, feien alguns quants jocs a casa. I jugar a casa ja estava bé, fer les construccions, alguns jocs que tenien. Però era molt més divertit fer guerres de neu, amb els trineus, baixar, treure els ninots i tot això, i no hi havia manera. Així que va anar passant el dia 21, el dia 22, el dia 23, fins que el dia 24 es va llevar la van baixar les escales, van obrir la finestra, van mirar a banda i banda, dalt i a baix, i no sortia el sol. I un d'aquests infants, que es deia Pere, més bé deien en Pere Gall, perquè li agradava molt llevar-se molt aviat i despertar tota la resta, i per això li deien en Pere Gall. Doncs en Pere Gall va dir: ja n'hi ha prou! Ja n'estic temps d'estar dins a casa. Jo estava esperant aquests dies per poder anar amb trineu amb els meus amics i no hi ha manera. Així que, mira, aniré a buscar el sol. L'aniré a buscar, perquè si no surt no podem jugar fora. Aniré a buscar. Així que en Pere Gall es va abrigar ben abrigat. Es va posar un gorro, es va posar uns guants, un abric, unes botes, es va posar un buf perquè li tapés també tota la cara i va sortir de casa, entremig d'una tempesta de neu i vent, i va anar sortint allà, aniré cap a la muntanya, però saps què? Aniré a buscar una de les meves amigues. I se'n va anar cap a casa d'unes amigues, va picar toc, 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 li va obrir una de les teves amigues, l'Andrea. I que Andrea, que vols venir a veure el sol, a buscar? És que jo ja estic cansat de que no puguem anar a jugar fora. I l'Andrea va dir: espera, que m'abrigaré i vindré amb tu. I es va abrigar, també es va posar els guants, el gorro, un embuf, unes jaquetes, unes botes, tot ben abrigat. I en Pere i l'Andrea se'n van anar a buscar el sol. Quan estaven els dos caminant, van dir: ai, també li podríem dir al Ramon. Ah, sí, anem a picar al Ramon. I també van anar a picar en Ramon. Ramonet, pop, pop, pop. Ramonet. I en Ramonet, que estava a mig dir: què voleu, què us passa? Ramonet, mira, que volem anar a buscar el sol, perquè ja fa molts dies que no podem jugar aquí, amb la neu, perquè no surt el sol. Que vols venir nosaltres a buscar el sol? I en Ramonet: ai, d'acord, us acompanyo, d'acord, deixeu-me que m'abrigui.
En Ramonet es va posar també uns guants, es va posar uns pantalons, es va posar un abric, es va posar tot, i van sortir tots tres a buscar el sol. I van començar a caminar per la muntanya, i a pujar damunt, enmig d'una tempesta de neu allà. Quin fred que fa! Oh, sí! I quan estaven tot just arribant a dalt de tot d'un coll d'una muntanya, sabeu qui va aparèixer per allà? Va aparèixer un pastoret. I el pastoret que estava per allà amb el seu ramat, els amics, els tres nois i els dos nois i la noia van preguntar: pastoret, d'on vens? I el pastoret que li va respondre: de la muntanya, de la muntanya. I els van demanar: pastoret, d'on vens? De la muntanya, de veure el temps. I quin temps que hi fa? Diu: plou i neva. I quin temps que hi fa? Plou i neva i nevarà. Us la sabeu, aquesta? Sí? La podem tornar a cantar, a veure si seguida així. Diu: pastoret, d'on vens? De la muntanya, de la muntanya. Pastoret, d'on vens? De la muntanya, de veure el temps. I quin temps que hi fa? Plou i neva. I quin temps que fa? Plou i neva i nevarà. I va dir el pastoret: segur que hi voleu anar muntanya amunt? I els tres nois, els dos nois de l'aia va dir: sí, volem tirar amunt perquè volem anar a buscar el sol, que fa molts dies que no. Oh, però és que està plovent molt. Oh, no pateixis, ja arribarem. I van seguir caminant amunt així, amb aquell fred que feia, amb aquella tempesta de neu, entremig de tota aquella boira, tapats, vinga, som-hi, que hem d'arribar fins allà dalt. I vam estar a dalt de tot aquell coll que va escampar una mica, que no feia tant de tempestes, tants núvols. Es van posar a dalt de tot de la muntanya i van començar a cridar: sol! Sol! Sol al sud! Sol! I se sentia l'eco: sol! Però miraven a banda i banda i no hi havia manera. I van cantar una mica més fort: sol! Sol! Surt una vegada, que volem jugar! I no hi havia manera. I van estar pensant: a veure com ho podem fer perquè surti el sol, si normalment, no estaven tants dies sense sol. Com podia ser? Així que l'Andrea va dir: i si li cantem aquella cançó que és tan típica? Ja ho sé, és una idea que he tingut una mica així estranya, i com que tenia molt de fred, diu: sí, va, cantem aquesta. I vam començar a cantar. Quina és la del sol, us la sabeu? Diu: sol, solet, vine'm a veure, vine'm a veure. Sol, solet, vine'm a veure, que tinc fred. Si tens fred, posa't la capa. Si tens fred, posa't la capa i el barret. Però sabeu què va passar? Que com que tenien tant de fred i ja estaven tremolant, no hi havia manera de cantar la cançó, perquè començàvem sol, solet, i en Pere Gall, a més, a part de ser, feia molts gats també, això li deia en Pere Gall també, i no hi havia manera. Així que l'Andrea va dir: mira, com que no anem a ritme, agafaré aquest bastó amb aquesta soca vella aquí i li donaré uns cops per marcar el ritme perquè anem tots a una, perquè si no cantem bé, segur que seguirà fent tempesta. Hem de cantar afinats i tots alhora, perquè així segur que funcionarà. I van agafar tots el ritme amb aquell bastó i amb aquella soca vella i l'Andrea va començar a picar. Sol, solet, vine'm a veure. Sol, solet, vine'm a veure, que tinc fred. Si tens fred, posa't la capa. Si tens fred, posa't la capa i el barret. I no us ho creuré, perquè va semblar com una cosa màgica. Però de sobte, entremig de les muntanyes, va aparèixer el sol. Ei, que m'heu cridat, que m'heu cantat una cançoneta, oi? És que m'havia quedat ben adormit allà, entre les muntanyes, i com que fa tant de fred, doncs em feia una mica de mandra sortir.
Ai, però mira, com que m'heu cantat aquesta cançoneta i m'ha agradat tant, us faré un encanteri màgic. Us donaré uns poders. Veieu aquella soca vella on heu estat picant? Doncs amb la meva màgia de sol li donaré uns poders. I a partir d'ara, sempre que piqueu aquest tronc, us portarà regals i coses bones i dolces per tots els Nadals. I apa, no patiu, que demà vindré perquè pugueu jugar amb la neu. Moltes gràcies! Gràcies per aquesta cançó tan maca que m'heu cantat. Adéu, adéu, adéu! I se'n va anar al sol. I el dia següent va sortir, però els hi va explicar que en aquella soca vella li donava vida com uns poders i que si li picaven igual que havia picat per cantar la cançó i li cantaven una cançó, cada 24 de desembre a la nit portaria coses bones i dolces i regals per tothom. I així va ser com aquells infants van decidir agafar aquella soca vella, aquell tronc, alguns llocs li diuen la tronca, aquell tió, que el tió és com un tros de tronc, i el van baixar cap al poble i van explicar a tot el poble què els havia passat. I van decidir també fer-li una cançó. En sabeu alguna, eh? De la cançó de... Caga, tió, tió de Nadal, no caguis a engàs, que som les ensalades, caga, torrons, que som ben bons. Cada tió! I des d'aquell dia, el tió va passar per diferents llocs i la màgia del tió es va anar traspassant arreu per tots els pobles de muntanya, de mar, de l'interior. I així va ser com va aparèixer la història del tió. I cataclic, catacrac, aquest conte s'ha acabat. Bé, nens i nenes de Caret, espero que us hagin agradat aquests contes de Nadal. Jo ja me'n vaig, que he d'anar a començar a donar a menjar al tió, perquè si no, no m'hi cagarà gaire. Que passeu molt bones festes, molt bon Nadal, i que tingueu una bona entrada de l'any 2021, que sigui molt millor que el 2020. Adéu, adéu! Fins aviat!